tal? Benvinguts. Bona nit. Avui dimecres, sisè dia de campanya electoral de cara a les eleccions del diumenge 28 de maig. Nosaltres continuem aquí a Canal Terrassa amb les entrevistes que durant aquesta setmana estem mantenint amb els diferents alcaldables de les formacions polítiques representades a l'Ajuntament de Terrassa en aquest darrer mandat. I en aquest tercer dia d'entrevistes li toca el torn a l'alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya a Terrassa. L'alcaldable és Ona Martínez, a la qual saludem ja mateix. Ona Martínez, què tal? Benvinguda, bona nit. Bona nit. Ona Martínez té 30 anys d'edat, és tècnica en comunicació, mare d'un fill. Recordem a la nostra audiència que Esquerra Republicana ha tingut 5 regidors en el darrer mandat, ha format part de l'equip de govern juntament amb Tot per Terrassa. I la primera pregunta que li fem a l'alcaldable d'Esquerra Republicana és per què vol ser alcaldessa de Terrassa? Doncs mira, crec que ho deies molt bé ara situar-me. Una de les principals, per no dir la principal cosa que sóc ara a la vida, crec que és mare de l'Eloi, i precisament va molt vinculat al motiu pel qual vull ser alcaldessa. Al final jo vull ser alcaldessa per millorar la ciutat per l'Eloi, perquè visqui en una ciutat encara millor de la que tenim ara i perquè visquin tots els Elois, tots els fills de totes les mares terrassenques, en una ciutat encara millor de la que tenim ara. I aquest és el motiu principal pel qual vull ser alcaldessa. Venim treballant per millorar la ciutat, perquè la ciutat avanci sense aturador. Hem plantat unes bases interessants aquest mandat i el que volem ara és que encara avanci amb més força i més ràpid, perquè els terrassencs i les terrassenques s'ho mereixen absolutament tot. Nosaltres sabem com fer-ho, què fer i com fer-ho, i per tant per això vull ser alcaldessa. Ho avisem a la nostra audiència, en tot cas ho anunciem, que és la candidata més jove de les que es presenta per alcalde en aquestes eleccions, l'Ona Martínez. Parlem del lema que han triat vostès, Esquerra Republicana de Terrassa, la Terrassa que avança. Per què han escollit aquest eslògan? Ja t'ho avançava una mica amb la primera pregunta. Terrassa és una ciutat que té el potencial per ser tot allò que vulgui ser. Som una ciutat amb una ubicació geogràfica extraordinària, connexió entre Barcelona i la Catalunya central, amb també el vell mig de la C-16, de la C-58, amb l'AP-7, és a dir, amb tot un seguit de connexions viàries i ferroviàries molt bones. Una ciutat amb un campus universitari espectacular, que ja voldrien moltes altres ciutats del país, amb una història industrial que s'ha sabut reinventar i que es manté, amb un ecosistema innovador també únic, amb mà d'obra qualificades, és a dir, som una ciutat amb molts potencials. No te'ls puc llistar tots perquè en tenim moltíssims. I aquesta ciutat és la ciutat que vol avançar. Hi ha moltes persones que cada dia, empreses, entitats, persones, veïns i veïnes, que cada dia malden per fer avançar la ciutat i treballen perquè la ciutat avanci. I nosaltres, Esquerra Republicana i jo mateixa, no volem fer altra cosa que posar-nos al costat d'aquesta ciutat perquè avanci encara més. I ens hi posem, i així ho expliquem, i el lema així ho explica. Nosaltres som la Terrassa que avança, ens posem al costat d'aquesta Terrassa, fem que la nostra candidatura s'assembli al màxim a tota Terrassa, perquè aquesta és la Terrassa que avança, la Terrassa que és ambiciosa, la que no es resigna, la que al llarg de la seva història ha anat reinventant-se per seguir avançant i, per tant, perquè tothom hi visqui encara millor. Doncs parlant de la candidatura d'Esquerra Republicana, en la llista que presenten per les eleccions d'aquest 28 de maig, podem veure un equip de cares noves i també de vells coneguts. Val a dir, però, que Isaac Albert, que ja va plegar abans d'acabar el mandat, està com a testimonial en aquesta llista. En què s'ha basat Esquerra Republicana a Terrassa per confeccionar aquesta candidatura? Doncs amb dos eixos principals, que és el que som. I com que ho som, volem que la candidatura ho reflexi encara més. Per una banda, amb aprofitar tota aquella solvència, tota aquella experiència de govern, tot aquell coneixement adquirit de l'Ajuntament, de la ciutat, de l'administració pública, que ha fet que al llarg d'aquests 4 anys ens haguem arremangat i haguem garantit que l'Ajuntament no s'aturava en moments molt complexos, i no només que no s'aturava, sinó que seguia avançant i que seguia el camí que ens havíem marcat. Per tant, hi ha tot un seguit de persones que representen això, que són
exactament això, el Pep, la Montse, però també el Santi, també el Yuri, és a dir, persones que ja hagin estat a govern o no coneixen molt com funciona l'administració pública i coneixen molt la ciutat i el que necessita la ciutat. Però també incorporar aquestes noves mirades, aquests nous lideratges, aquestes noves idees que hi són a la ciutat, aquesta ciutat que et deia que vol avançar, i com les incorporem també per aprofitar aquest potencial, per aprofitar aquest talent terrassenc i perquè, a més, hi hagi noves energies i hi hagi persones que representin la ciutat sencera, perquè ens volem assemblar a la ciutat sencera. Si no, estaríem governant o tindríem un projecte només per una petita part, i Esquerra Republicana el projecte el tenim per la Terrassa sencera, no? I en aquest sentit hem incorporat persones joves, potentíssimes, com la Najima, com l'Àlex, no tan joves, però també amb mirades noves, amb mirades fresques sobre el món esportiu, per exemple, com la Cristina. Per tant, una llista que al final és present i és futur, que és solvència i que és ambició i noves mirades, no? Una llista que està absolutament compensada i que representa la Terrassa sencera. Molt bé, Ona, ara parlarem del futur, dels propers 4 anys, però fem una mirada enrere d'aquest darrer mandat que ara deixem, malauradament, un mandat marcat per culpa de la pandèmia de la Covid-19. Què en destacaries d'aquests darrers 4 anys, de la feina feta per Esquerra Republicana, de la feina feta per l'equip de govern, de la feina feta en general per l'Ajuntament de Terrassa? Doncs d'entrada, rebobinar, no? És a dir, el 2019 els terrassencs i les terrassenques decideixen que és l'hora d'un canvi, definitivament ja era l'hora d'un canvi, perquè de fet en les últimes ja ho havien també decidit, no? Però no va ser possible, però en aquestes ho demostren ja definitivament. I Esquerra Republicana el que fem és posar-nos al servei dels terrassencs i les terrassenques amb tota la humilitat, però també amb tot l'orgull, i fer possible aquest canvi. Si Esquerra Republicana no hi haguéssim sigut, el canvi no s'hagués produït o hagués sigut un canvi molt descafeïnat. Nosaltres ens arremanguem, fem possible aquest canvi i ens posem a treballar des del minut 1 perquè la ciutat inici una nova etapa. Efectivament, ha sigut un mandat que quan el vam començar jo crec que ningú s'ho imaginava, ha sigut molt complexa, hem patit, igual que ha patit la ciutat, però malgrat tot, el que et deia abans, no? Ens hem arremangat, ens hem assegut, ens hem arremangat per fer la feina i perquè l'Ajuntament no s'aturés, perquè la ciutat no es pot permetre que l'Ajuntament s'aturi. Per tant, mentre comerciants, entitats, veïns s'arremangaven per no aturar-se ells, per continuar aixecant les persianes cada dia enmig d'una pandèmia, nosaltres també ho hem fet a l'Ajuntament i crec que poc o molt la ciutat això ho sap, no? Que Esquerra Republicana ens hem arremangat perquè les coses continuessin passant. I hem plantat les bases del que ha de ser la nova Terrassa. Nosaltres les haguéssim volgut plantar més ràpid o que passessin més coses més ràpid, per això ara volem tenir més força, però hem plantat unes bases molt interessants. I et poso 3 exemples concrets. Un, pel que fa a les polítiques educatives. Vam heretar una ciutat que anava a la deriva, grisa, i que això es veia en determinats aspectes. En un, érem la capital de la segregació escolar, malauradament. Un títol que ningú, crec, volíem. I calia, per tant, algú al capdavant d'educació que es posés a fer la feina, que s'ho cregués i que amb múltiples polítiques concretes alhora aconseguís que la ciutat avancés i que deixéssim de ser la capital de la segregació escolar. Això s'ha aconseguit. I no només s'ha aconseguit això, que evidentment encara hi hem de treballar molt més perquè encara hem de millorar molt més, sinó que ja som referents a nivell de país pel que fa a polítiques d'èxit i d'equitat educatives. I això és una gran notícia. Ara hem d'avançar més. Un altre tema. Vam heretar una ciutat en què no hi havia polítiques industrials. No n'hi havien. Ara alguns se n'omplen la boca, però no n'hi havien. En pocs anys la ciutat havia passat de que la indústria suposés un 50% del pes de la nostra economia a un 17%. Això és dramàtic a nivell de llocs de treball, d'estabilitat laboral, de bons salaris i, per tant, feina de qualitat. I què hem fet? Arremangar-nos, que la ciutat sigui més dinàmica, més moderna, creure'ns la innovació, creure'ns l'ecosistema innovador, mirar la universitat de casa, fer un pla de polígons, plantar unes bases que, evidentment, ara han de créixer més ràpid. I tercer exemple, vam heretar una ciutat
plena de cràters, plena de forats, plena d'espais buits a la ciutat durant masses i masses anys. I els hem omplert de vida, els hem reactivat tots aquest mandat. AEG, Vapor Albinyana, Vapor Cortès, Segle XX, Sala i Vedrines, espais que feia anys i panys que estaven aturats, que estaven igual, que eren fàbriques abandonades i que ara les omplim de vida, que és com han d'estar aquelles fàbriques que havien estat plenes de vida. Llavors, els propers anys, què hem de veure? Que efectivament tot això arreli. Estem conversant amb Ona Martínez, és l'alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya en les eleccions del 28 de maig. Hem parlat, Ona, del passat, d'aquest darrer mandat. Futur. Quins són els grans eixos amb els que es mou, les propostes, els projectes que té Esquerra de cara al proper mandat? Esquerra Republicana vaig fer, de fet, fa poc, aquí al costat de casa vostra, al pati de la Farinera, una conferència de ciutat on marcàvem clarament quins són els 10 reptes que nosaltres, com a projecte, situem per la ciutat. I ho fèiem més a dos ritmes. Clarament, quina és la ciutat del 2030 que volem, perquè per avançar hem de tenir clar on volem arribar, i quina és, què és el que farem els propers 4 anys per anar-hi avançant. Per tant, són 10 reptes molt concrets i que són públics, però que se situen en 3 eixos principals. Un, millorar la qualitat de vida. A Terrassa s'hi viu bé. I qui digui el contrari, crec que només fa falta sortir al carrer i veure que per molt que vulguis colar determinats missatges perquè per campanya et va bé, a la ciutat s'hi viu bé, la gent ho diu, la gent valora la ciutat amb un 7 de nota, però s'hi pot viure encara millor. Hi ha aspectes per millorar, és evident, i per tant aquest és un dels eixos molt clars. I això què vol dir? Educació, continuar aquestes polítiques educatives que et deia i per tant, més igualtat d'oportunitats per tothom. Situar la Terrassa sencera al centre, és a dir, els drets d'absolutament tothom al centre, però vol dir també una ciutat amable, més verda, més àgil, més agradable, més caminable, una ciutat on les protagonistes passin a ser les persones, una ciutat que segueixi recosint-se i cohesionant-se, recuperant, no?, omplint de vida aquests espais buits, transformant l'Avinguda del Vallès, és a dir, per tant, qualitat de vida en el sentit més ampli. El segon eix és una ciutat que ha de ser capdavantera del país, que ha de ser avantguarda, que ha de ser la capital de la reindustrialització del país, perquè podem ser-ho, perquè abans et deia que tenim tots els potencials per ser-ho. El país ha acordat un pacte per la reindustrialització. Doncs Terrassa n'hem de ser protagonistes. I la nostra proposta passa per fer un pacte per la reindustrialització local, per aterrar aquest pacte nacional a nivell local, amb un Consell Econòmic i Social, on plegats puguem situar aquest pacte i quines han de ser les polítiques perquè es produeixi, no?, i perquè la indústria passi d'aquí 10 anys a suposar el 25% del pes de la nostra economia, perquè més indústria són salaris més bons, és feina més estable, és millor cohesió social, per tant, i millor oportunitats per absolutament tothom. I també per especialitzar-nos, és a dir, ser una ciutat d'avantguarda passa per tenir clar que en un món cada cop més complex, cada cop més canviant, l'especialització, sabent que som forts, sense oblidar la resta, però sabent que som forts, és absolutament clau per no quedar diluïts. I això passa per l'audiovisual, i estem treballant, el Pep Forn hi ha treballat fort, amb la Generalitat ja hem acordat que ampliarem els platós del parc audiovisual, tenim una universitat que aquí té molt a dir-hi, per tant, per la indústria audiovisual i per la indústria sanitària i de les tecnologies aplicades en la salut. Tenim un hospital referent i capdavanter, tenim ja start-ups que van en aquesta línia, per tant, hem de treballar en aquest sentit i potenciar una indústria neta, moderna, tecnològica, que pugui estar en la trama urbana també, perquè que estigui en la trama urbana significa que la gent passegi pels nostres carrers i això impacta en el comerç, impacta en la seguretat, impacta també en el primer eix, que és el de la qualitat de vida. I un tercer eix, que és el d'una administració moderna. I això m'agrada explicar-ho perquè gairebé ningú en parla. Políticament sembla que això no vengui gaire, però hem d'explicar-ho, l'hem d'explicar a la gent, que perquè tot allò que diem que volem que passi, passi, necessitem un ajuntament que funcioni millor.
L'Ajuntament funciona, i funciona bé, tampoc hem de ser catastrofistes, però les administracions públiques tenim reptes per davant, que és el de digitalitzar-nos, el de transformar-nos digitalment, el de repensar processos, el d'analitzar les dades, és a dir, el de ser capaços d'incorporar la tecnologia per millorar en eficiència, en eficàcia i en agilitat, i per tant per donar millors serveis als nostres conciutadans i fer més eficients tots els recursos. I aquest, sens dubte, ha de ser també el tercer eix. Ona, parlem de mobilitat de forma així breu, només en concret de l'Avinguda del Vallès. De fet, acabes de dir que voleu convertir l'Avinguda del Vallès en un eix neuràlgic de la ciutat, sense oblidar-nos, però, d'un tema capdalt, com és la Ronda Nord o la continuïtat del quart cinturó a partir de Can Roca. La seva postura, la postura d'Esquerra Republicana respecte a la continuïtat del quart cinturó Ronda Nord, pot posar pals a les rodes tot per Terrassa? A Esquerra Republicana hem fet una proposta molt clara en aquest sentit, jo diria, de fet, que més clara de la que hem fet mai. D'entrada, deixa'm ser contundent, del quart cinturó no en volem ni sentir a parlar. De fet, m'agradaria que la resta expliquin si quan diuen Ronda Nord, Ronda Vallès, Ronda Terrassa, Sabadell, estan parlant d'això, estan parlant del quart cinturó, de què estan parlant, perquè haurien de ser, no?, juguen una mica amb l'ambigüitat i tothom crec que hauria de ser bastant clar. Esquerra Republicana ho hem sigut. I ho hem sigut molt. És evident que el tram que ara està fet és un nyap. Ha sigut un nyap durant molts anys i que, de fet, aquells que es posen tant en la boca a la Ronda Nord són els que durant molts i molts anys l'han tingut aturada el tram entre Abrera i Terrassa, carregant-se el nostre entorn natural, carregant-se el territori, tirant-hi, desperdiciant-hi milions i milions d'euros i deixant la ciutat amb un nyap que no tenia cap sentit. Per tant, d'entrada, que això ho acabin d'una vegada, que sembla que ara s'hi han posat les piles, i, evidentment, la nostra ciutat necessita que aquesta ronda acabi i que es connecti, no?, i que no acabi doncs, on acaba ara el nord de la ciutat, però amb un model molt clar. Ha de ser una ronda urbana, ha de ser una ronda permeable a la ciutat, per tant, ha de ser una ronda lenta, no una nova AP7 al nord de la ciutat on hi passin camions i camions i camions, sinó una ronda que sigui útil pels terrassencs i les terrassenques, amb sortides, amb rotondes que enllacin amb la ciutat, que ens connecti amb Sabadell, però que ens connecti amb Sabadell per vies ja existents. Que, per tant, aquesta anella verda tan preuada i que també alhora tothom es posa tant a la boca, ens la creiem i que es connecti amb Sabadell per vies ja existents i, per tant, respectant també el territori. Però, evidentment, que es resolgui aquesta qüestió perquè els terrassencs la necessiten. Jo no sé si m'avanço o no, però és que, a més, m'agrada... Voldria explicar que això... És a dir, que la qüestió de la mobilitat és global. És a dir, això no va de la Ronda Nord i ja està, o no va de l'Avinguda del Vallès i ja està, o no va d'Arquímedes i Galileu i ja està, o no va de Topeta i ja està. O ho mirem tot en la globalitat, o tornem a fer amb les regles del 2023, de la postpandèmia, d'aquesta nova mobilitat que ja s'està produint, un nou pla de mobilitat que faci una diagnosi completa i que ens dibuixi totes les solucions, micro i macro solucions, que donin resposta a tota la mobilitat, o no, o ens estarem fent trampes al solitari. I hi ha qui vol posar només el focus del problema en una part, i no, la mobilitat ha de ser global. Canviem de tema. Parlem de possibles pactes. Esquerra Republicana, amb 5 regidors en aquest darrer mandat, ha format part de l'equip de govern juntament amb Tot per Terrassa. Ara, recentment, aquesta mateixa setmana, hem pogut escoltar l'alcaldable i alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, dient que pactarà amb Esquerra Republicana. Ha dit que reeditarà el govern amb els republicans, fins i tot amb majoria absoluta. És a dir, que no li caldria, segons Ballart, si té majoria absoluta, governar en coalició, però diu que sí, que... Vaja, que sembla ser que està molt content amb Esquerra Republicana. Quines són les aspiracions d'Esquerra? Sumar, guanyar més regidors, evidentment, reeditar aquest govern amb Ballart? Somric perquè me n'alegro molt. És a dir, Esquerra Republicana som un actor clau, som un actor imprescindible, som el que fem avançar la ciutat, som els que durant aquests 4 anys ens hem arremangat, hem fet que les coses passessin i els que no, des de l'Ajuntament, hem sigut absolutament solvents. Per tant, me n'alegro molt, diguéssim, que ens considerin imprescindibles.
Esquerra i jo mateixa ho hem explicat. Nosaltres estem molt satisfets d'aquests 4 anys, és a dir, creiem que en termes generals la coalició ha funcionat. Ha funcionat perquè ens hem equilibrat, perquè som diferents i cadascú tenim els nostres potencials i les nostres virtuts i els nostres punts forts. Uns doncs són més de la proximitat, saben molt bé fer campanya, saben molt bé estar al carrer i nosaltres sabem molt bé treballar i esforçar-nos i pensar en la ciutat, cap on ha d'avançar i fer-la avançar i fer, no, que aquestes coses passin. No? Tenim molt clar el què volem i el com ho volem fer i fer-ho. Per tant, ostres, hem plantat unes bases que nosaltres el que volem és que segueixin. I nosaltres, a diferència de la resta de forces, i a mi m'agradaria conèixer els altres projectes, hem explicat en la conferència molt clarament quin és el nostre projecte, no? És a dir, què volem per la ciutat a 2030 i els propers 4 anys i com ho volem fer. Ho hem explicat molt clarament. Per tant, aquesta és la nostra prioritat. Nosaltres sabem el què i el com ho farem. I a partir d'aquí parlarem del qui. És a dir, ostres, que tothom qui se vulgui sumar a aquest projecte, que tothom qui tingui clar que Terrassa ha de continuar avançant, que tothom qui tingui clar que això no només va de present, sinó de futur, també, encantats de parlar-hi. El projecte de seguir, encantats de parlar-hi. Perquè al final va d'això. Va d'això. Va de que els terrassencs decideixin si volen tornar enrere, que jo estic convençuda que no, perquè la gent sempre volem continuar avançant, però n'hi ha alguns que volen tornar enrere, va que decideixin si volen tornar enrere, va que decideixin si tenen temptacions de tornar enrere o quedar-se estancats, o si volem continuar avançant. I Esquerra Republicana volem continuar avançant, ho tenim claríssim. A partir d'aquí, qui vulgui seguir avançant, qui vulgui parlar d'aquest què i d'aquest com que tenim tan clar Esquerra Republicana, encantats. Darrera pregunta, Ona, abans de passar al minut de glòria final. Ona Martínez, l'alcaldable d'Esquerra Republicana a Terrassa, va néixer el 1992, va néixer l'any olímpic, l'any de la gran transformació de Terrassa. Terrassa va passar del color gris de tota la crisi del tèxtil i d'altres molts problemes econòmics a la ciutat verda. D'això han passat 31 anys. S'imagina la Terrassa d'aquí a 31 anys, a partir d'avui, què pot aportar Esquerra Republicana en la Terrassa d'aquests 31 anys propers? Efectivament, vaig néixer fa 31 anys i no només va passar del gris al verd, sinó que crec que es va quedar en aquell verd, que la ciutat, de fet, va ser l'última gran transformació i es va tornar a perdre i han passat 30 anys des de llavors. Vull dir que això també ens hauria de fer reflexionar. Esquerra Republicana, quina ciutat ens imaginem d'aquí 30 anys? Una ciutat que segueixi avançant, que no es quedi aturada com va passar fa 30 anys, sinó que segueixi avançant i que sigui una ciutat amb un parc d'habitatges públics molt més gran. De fet, el 2030 el volem ja de 5.000 habitatges públics. Per tant, d'aquí 30 anys, si d'aquí 10 en volem 5.000, d'aquí 30 anys encara més. Per tant, una ciutat on tothom hi pugui viure millor, on tothom tingui els drets garantits, on tothom tingui la seguretat de tenir un habitatge, de tenir una feina de qualitat, de poder viure i treballar bé a la nostra ciutat. Una ciutat que hagi entomat els reptes del segle XXI de cara, amb tota l'ambició, que hagi repensat la seva mobilitat, que sigui una ciutat més verda, una ciutat plena d'arbres, plena d'ombres, per tant, on s'hi pugui passejar bé també en aquests estius calorosos que han de venir, una ciutat amb un ajuntament modern, àgil, que doni bones respostes, per tant, una ciutat amb qualitat de vida, on s'hi visqui bé, on s'hi pugui treballar bé i on ens puguem desplaçar bé, que sigui protagonista del país, que segur que serem. Darrer minut, Ona Martínez, aquí davant teu tens aquesta càmera. Et demanaria que et dirigeixis a aquesta càmera i en aquest darrer minut dirigeixis a la ciutadania de Terrassa per explicar aquest minut de glòria de cara a aquestes eleccions del 28 de maig. Què li dius als ciutadans i ciutadanes de Terrassa? Vale. Fer de Terrassa una ciutat encara més bonica, amb més arbres, amb més habitatge social i amb més energies renovables. Fer de Terrassa una ciutat amb escoles bressol gratuïtes, una ciutat amb feina de qualitat, una ciutat on s'hi pugui viure encara millor. Aquests són els meus compromisos per Terrassa, aquests són els compromisos d'Esquerra Republicana per Terrassa. Això és en el que hem estat treballant aquests 4 anys des del govern municipal i això és el que treballarem l'equip que m'envolta, un equip que té una solvència demostrada en la gestió, però que també és un equip que s'assembla a la Terrassa sencera. Això és el que farem
els propers anys. Aquesta és la terrassa cap a la qual volem avançar els propers anys. Per tant, us demano que confieu en aquest equip que és com vosaltres. Per tant, en el fons, us demano que confieu en vosaltres, que confieu en Esquerra Republicana, que confieu en Terrassa, en la Terrassa sencera. El proper 28 de maig, al final, els terrassencs i les terrassenques tornem a decidir si volem tornar enrere, si volem córrer el risc de quedar-nos estancats o si volem continuar avançant sense aturador i amb tota l'ambició possible. I el que us demano és que avancem i que avancem plegats. Ona Martínez, alcaldable d'Esquerra Republicana, molta sort el dia 28 de maig. Moltes gràcies. Bona nit. I nosaltres acomiadem aquesta entrevista aquí a Canal Terrassa. Demà dijous li toca el torn a l'alcaldable del Partit dels Socialistes de Catalunya, Eva Candela. Gràcies i que vagi bé. Bona nit.